menys, anem a tirar una botella a terra? Vale. No la llanceu! Això se llença a la paperera. No tireu brossa! Quina calor que fa! I a més em toca netejar. Quina calor que fa! Vaig a veure... On la tiro? És el terra. No, però què fas? Que l'ampolla de plàstic va a la paperera, al seu lloc. I la senyora de neteja li costa molt netejar tot el pati. Aquesta noia ha tingut molt de raó. I ara mateix agafa l'ampolla i tira-la al seu lloc. Reciclalla, o si no el món s'embrutina. Reciclalla, o si no el món s'embrutina. Reciclalla, i la brossa té d'anar al seu lloc. Ostres, Blai, has vist quines ampolles hi ha a la terra? Les tenim de recollir. Va, anem-les a recollir. Has vist? Si estan menjant. Sí, estic encantat d'ajudar-nos. Això també vull. Anem a recollir. No tireu brossa, perquè si no tireu el planeta. Quanta brossa. Anem a netejar? Sí. Ja m'ha acabat de net. Sí. Però no m'aspiri algú que neteja la terra. De res. No és més qui neteja, sinó qui no evita. Reduir, reciclar i reutilitzar. No embruteu. Bon dia i bona tarda. Avui aprenarem coses del planeta. Vinga, va, som-hi! Els mars, els deserts, les muntanyes i més necessiten ajuda perquè els humans tirem brossa. El rebuix es desfà i el plàstic, el vidre i les piles més contaminen molt. Mira, avui tirarem en el contenidor correcte. Vinga, va, adéu! Adéu! Hi ha qui n'estan tirant la brossa? Qui feu? Tirant la brossa? Ja us hem ensenyat qui nos tira la brossa. Vale, anem a tirar bé! Anem a tirar la brossa. Vinga, sí. Cuidem de la terra. Hola, què tal? Hola, què fas amb una bossa amb tota la teva brossa? Que no sabeu reciclar. Què és reciclar? Doncs reciclar és molt fàcil, és ficar cada cosa al seu lloc. Ximpleria, seguim tirant brossa al terra. No tireu brossa al terra. No ens importa el món. Ei, que el món és important! Perquè si no feu un canvi climàtic. Ens importen els canvis climàtics. Doncs el canvi climàtic és important. I què és això de canvi climàtic? El canvi climàtic fa que es fiqui en perill els boscos i tota la terra. Ah, és veritat, ja no podem tirar brossa al
terra perquè contaminem molt i es fa malbé i no podem viure. Doncs ara cada dia reciclem, vale? Sí. No tirem brossa al terra!